Sergi Olia, del Tocó Sagolet de Vilavull. Un fort aplaudiment. Primer classificat i guanyador de la cursa d'avui, David Casanova, del Radical by Gucci Grip de Palafrugell. I'm black from the waist down. I la Juani li fa l'entrega al guanyador absolut avui del Panera, obsequiada per camiseria, germà Sador de l'etapa d'avui. Donar les gràcies a la policia local de Palafrugell pel servei que han fet, Protecció Civil, l'Ajuntament de Palafrugell per haver complit. Anna Ladero, de Inver. Segona classificada, Anna Escorihuela. I farà l'entrega a la guanyadora absoluta de la cursa d'avui de júnior, a la corredora Ariadna Trias. Farà l'entrega a l'alcalde de Palafrugell, en Juli Fernández. Vinga, un fort aplaudiment per aquestes noies. Sembla que no tingueu fred, perquè no aplaudiu. Vinga, aplaudiu. Segona classificada, Paula Paredes, de Inver. L'entrega del premi ara a l'alcalde de Palafrugell a la guanyadora absoluta de la cursa, que és Cristina Bru, del Caja Rural. Escolteu, no se sent els aplaudiments, eh? Més fort aquests aplaudiments. Vinga! Sergi Olia, un fort aplaudiment. Un aplaudiment. Novament, Radical Bike Club Ciclista Palafrugell. Un fort aplaudiment, sisplau. Jan Pedrero, director. Vinga, un fort aplaudiment a l'equip local d'aquí. Ha sigut dels dos dies del cinquè memorial Antonio Miguel. Sí, ara. La Juani donarà el trofeu al guanyador absolut del cinquè memorial per entrega. Molt bé, nano. Felicitats. Puja dalt. Aixeca la bici, nano, aixeca la bici. Vinga. Segon classificat de la memorial,
classificat del Memorial, Alex Jaime, del Radical, va i continuïn cap a la Puriol. Per entrega al nostre president, en Pepo. Pepo. I la Diana Trias també tindrà un obsequi de la farmàcia dels Masos de Pau, col·laboradora d'aquest cinquè Memorial Antonio Miguel. Per aquestes noies, vinga, que no se sent. Amb el record del ciclisme femení no aplaudiu. Tercera classificada de júnior del dia d'avui, Anna Ladero. Pensava que anàvem a Sant Pau. Vinga, Anna, porta de parella. Un fort aplaudiment per a aquestes noies. Vamos! Hi ha premi. Qui vol més fort? Molt bé. Un fort aplaudiment per a aquesta noia. I ara, la tercera classificada del dia, dels dos dies del Memorial, és Judit González, del Catena.cat Baixter.